Al capítol d'avui explorarem la frontera que separa art d'artesania. És impermeable o més aviat porosa i plena de vies de comunicació? Per fer-ho, anirem fins a la comarca del Montsià, on visitarem el Museu de la Pauma, a la localitat de Mas de Barberans, i també el Centre Grau Garriga d'Art Tèxtil Contemporani de Sant Cugat del Vallès. Hi parlarem amb un dissenyador que té una visió molt artística de la seva feina, en Curro Claret. Això és Territori Contemporani, un programa que vol fer visibles les plataformes de difusió de l'art i el pensament contemporanis a comarques. Som al Mas de Barberans, un municipi de la comarca del Montsià dedicat a la producció d'oli, on encara és palesa la importància de l'artesania. Al segle XX, les avantguardes artístiques posen moltes coses en qüestió, també les fronteres, fins aleshores nítides, entre art i artesania. El Centre de Desenvolupament Rural Museu de la Pauma de Mas de Barberans, que ara coneixerem, treballa per posar en valor una part del patrimoni etnològic d'aquesta comarca tarragonina, com ara el treball de la Pauma, una artesania que pot esdevenir art. Benvinguts a Territori Contemporani. Benvinguts al Museu de la Pauma. La pauma és el margalló, que tots coneixeu, que és una planta mediterrània que ha estat tot aquesta zona, i la pauma és cada una de les fulles del margalló. Llavors, una vegada tens les fulles, les estires i les vas separant, i de les paumes surten els brins, i dels brins se fan les llates, que són les trenes que fan totes les peces. Som amb Pepa Subirats, la responsable d'aquest Centre de Desenvolupament Rural i Museu de la Pauma. Pepa, ens podries explicar una miqueta l'origen d'aquest museu? Bé, l'origen es remunta al 2000... Podríem dir que es remunta al 2002, quan va haver la idea per part del personal de l'Ajuntament de fer una fira lligada, una petita fira lligada al treball de la Pauma. Això va anar creixent i al 2007 ja vam aconseguir ser la fira monogràfica de les fibres vegetals. Llavors es veia que hi havia tot un treball de la pauma que estava a punt de desaparèixer, per d'alguna manera, perquè hi havia un trencament en la transmissió de l'ofici a la generació nascuda als 50. Llavors des de l'Ajuntament es van muntar uns cursos perquè hi hagués una transmissió de coneixement de la gent més gran a unes persones de mitjana edat, que diguem. Llavors es van fer els cursos i va sortir un col·lectiu i es va veure que podia ser perfectament un actiu turístic, i no tan sols turístic, sinó també com de reconeixement del treball i del reconeixement del patrimoni etnogràfic, que possiblement és un dels grans oblidats. No? Llavors, a partir d'aquí s'ha de fer el projecte de museu, i aquí estem. O sigui que en aquest museu es conserven i es difonen les peces de la col·lecció, però també les tècniques i el coneixement. La funció del museu plena és conservar tècniques. Però com a centre de desenvolupament rural, el que hem d'entendre és que una vegada hem conservat les tècniques, hem de pensar que la gent ha de viure dels oficis, perquè si la gent no viu dels oficis, acaben. No? Llavors, tenim com a tres línies de treball. El que és tradicional, artístic i disseny. Thank you.
Quina mena d'activitats feu? Almenys un cap de setmana de cada mes hi ha un taller de diferents fibres vegetals. Llavors, tots els de la Pauma són a la carta, o sigui, qualsevol persona pot demanar un taller qualsevol dia de la setmana amb les nostres artesanes de la Pauma. Llavors, a banda d'això, la setmana prèvia a la fira del que és el primer cap de setmana d'agost, hi ha el Fibres Campus. Llavors, aquí és quan juguem més la internacionalització, una mica perquè són gent que venen a fer els tallers de diferents parts del món, però que després se queden a la fira. I després està la fira i continuem a la programació anual. En aquest centre es troben la cistelleria tradicional i el món de l'art. Com conjugueu aquests dos àmbits? Bé, no és difícil. Els artistes, la majoria d'ells, estan encantats de conèixer tècniques i de conèixer les peces tradicionals. És que de vegades tot aquest món de la tradició i de l'art, les línies són tan fines que qualsevol artesà pot ser artista i qualsevol artista podria ser artesà. Som a la sala que acull l'exposició Lookout. Ens podries parlar una miqueta d'aquesta mostra? Aquesta exposició està comissariada per Tim Johnson i Mònica Aguilera, són dues persones, artistes cistellers, amb els quals hem col·laborat en diferents exposicions, una també va ser Cortines o Ports i Mans, que van ser espectaculars, i vam pensar que amb els 10 anys havíem de fer alguna cosa que ens portés una mica a obrir-nos encara més a l'espai europeu. També és cert que aquesta exposició era com un complement a la fira, és a dir, que això s'ha de repetir 50.000 vegades, que hi ha gent a la fira que podria estar perfectament en aquesta exposició. Ara anirem a conèixer en Curro Claret, un dissenyador que sovint treballa en el llindar entre art i artesania. Ha col·laborat amb vosaltres bastantes ocasions. Ens podries parlar d'aquesta experiència? Sí, la veritat és que així com aquesta exposició d'aquí és una exposició que ens impressiona per les seves peces, per les seves artistes, els projectes amb Curro Claret i dins de la seva línia de disseny molt social, el que es va intentar és que fossin també projectes molt socials i molt participatius. Ell el que va fer va ser una sèrie de... vam estar treballant en ell 3 anys, una sèrie de tallers per interpel·lar, sobretot, els artistes i els artesans per crear peces noves. És a dir, les artesanes sempre van tenir cura d'ensenyar-los l'ofici. També van treballar molt en tints naturals, que això també és important. I a partir d'aquí, el Curro els pegava molta canya, però també els pegava molta canya perquè, per això, per obrir la ment a nous mercats, perquè el que és fàcil és fer diferents tipus de bolsos, de bosses, i vinga bosses, perquè això sempre s'ha fet, perquè nosaltres tenim la imatge de la cistelleria com a contenidor. Llavors, igual els dia, doncs bé, tenim el mercat de les mascotes, que és un mercat emergent, per què no busqueu algun objecte per a les mascotes? No? Llavors, clar, tots es quedaven una mica, però les coses funcionaven i realment van funcionar amb el projecte Lo Rogle, que finalment ha tingut una menció dins dels Premis FAD d'enguany, dins de la categoria de cultura, i bé, també una mica perquè el Curro és una persona que tothom se l'acaba estimant molt. Curro Claret té l'esperit d'un artesà i la creativitat d'un artista. Ell es presenta com un dissenyador i procura, bàsicament, contribuir a resoldre problemes o necessitats pràctiques a través d'un objecte. Així entén el disseny. La resta, diu, és afegir més trastos a un món ja massa ple de coses. Les seves peces són essencials, de vegades acolorides, sovint a partir de materials reutilitzables amb estètica improvisada. Per l'ètica i l'estètica d'aquestes peces, que podem trobar a botigues, museus i llars, en Curro Claret ha rebut diversos guardons i l'estima de moltes persones. Hem vingut fins al seu taller per conèixer-lo millor.
Em dic Curro Claret, sóc dissenyador de formació i participo en projectes que intenten, més o menys de manera crítica, repensar les maneres en què vivim. Per què et vas fer dissenyador? Segurament és un mix de coses, de moltes coses. I fer coses amb les mans, fer-te inventillos raros de petit, participar com a voluntari en diferents històries. Sí, potser això és molt tòpic, però també de petit el meu joc va ser el Lego, sense dubte. O sigui, suposo que es van connectant coses, però va ser molt de l'últim moment. O sigui, quan estudiava jo el COU no en tenia ni idea què volia fer. Ets dissenyador, però no compres disseny ni art ni roba. Per què? Suposo que m'atrau molt l'acció de projectar, la possibilitat que tenim els individus de fer coses, però al final la vida, vull dir, amb molt poc sabem que podem tirar endavant i no, tampoc tinc molta capacitat així econòmica i no necessito acumular, no, m'agòbia, tot i que això estigui també fet una mica bastant jaleo, però no necessito tenir de propietat coses i utilitzar-les així, canviar cada dia de coses i amb molt poc. M'agrada la sensació d'estar amb molt poc. Un dels teus lemes és fes-te tu mateix. Ens fa més autònoms o més feliços? Crec que tots hem experimentat. El participar en fer alguna cosa no és el mateix anar a comprar un pastís que fer-lo tu. I la satisfacció que et pot provocar el participar en alguna cosa i la implicació que genera a molts nivells d'expressió, creatius, de confort, de dir, hòstia, sóc capaç de reparar el vàter. Jo penso que al final això té conseqüències a molts nivells i la cura amb què tractem el nostre entorn, en part, per mi té que veure segurament si hem estat implicats en participant-hi, estic convençut que hi ha un altre vincle. Què és el que et mou a dissenyar un objecte? Dit així, és molt, molt abstracte i molt pretensiós. Clar, em mola pensar que pots qüestionar com vivim i podem aspirar a fer les coses d'una altra manera, més respectuoses, amb més cuidado, amb més atents a col·lectius que no estan allà o que estan molt ben tractats i que el disseny al final ens permet, o tenim una eina que ens permet fer connexions i poder tractar, tocar aquests temes. Diries que el teu treball transita entre l'artesania i l'art? Sempre entenc que s'utilitzin les etiquetes per explicar coses i això em costa molt realment reconèixer-me en àmbits molt concrets, no? M'agrada molt, de fet, m'agrada molt la dificultat que tinc jo mateix o des d'altres, però tu què ets? Llavors, tu què és el que fas, no? Em sembla, avui en dia, no?, que les dimensions es creuen i no m'importa gaire les etiquetes que es posin. Fa molts anys que col·labores amb la Fundació Arrels. De quina manera creus que el disseny pot ajudar aquestes persones? El primer diria és estant-hi allà, estant en aquests llocs. I a partir d'aquí, amb la voluntat de fer-los partíceps, iniciar processos i fer-los part de lo que s'estigui allà bellugant. I llavors després això, fins a lo lluny que es pugui. Hi ha una peça clau en aquesta experiència que ara ens explicaves i central a la teva producció, que és la T300. Ens podries parlar? Això és ve a ser un nexe de connexió, molt que trobem a les ferreteries, no? La gent que li agrada una mica fer-se reglillos els caps de setmana, hi ha una sèrie d'utillatges metàl·lics que faciliten que algú no professional i amb eines gaire sofisticades pugui fer-se coses. Aquesta peça que comentes, la T300,
pretén facilitar fer-se alguns elements de mobiliari molt bàsics quan un ni té unes eines molt sofisticades, ni té l'habilitat, potser ni té les ganes de fer allò un encaix com faria un bon ebenista. Jo veig com una peça que abans era plana. La peça té uns forats col·locats de manera regular. Com uns forats més petits i un forat més gran enmig. Construint el que seria una peça de mobiliari com una cadira, per exemple. I aquesta peça pot simbolitzar la unió entre una peça i una altra. Una peça d'un engranatge que potser es pot moure després. I a mi em recorda com les peces que utilitzàvem per fer construccions quan érem petits, en plan tipus mecano. Una altra de les nostres creacions preferides és el banc, per l'amor de Déu. Com i quan se't va acudir? En el fons, imagino que tots els humans som... vas per la vida, veus les coses i el cap se't belluga, no? En aquest cas, és fruit, suposo, d'una observació molt simple, no? D'una constatació també, no? Fa pocs anys a la premsa va haver-hi una tancada a la catedral a Barcelona, un grup de migrants reclamant uns drets i una situació, i van estar pernoctant allà. I després resulta doncs, que fa molts segles les esglésies doncs, estaven obertes i els feligresos, els que feien el Camino de Santiago, els que no tenien allà on parar, podien pernoctar. Llavors, de sobte, també no? connectes aquesta part més històrica amb fets més recents i amb una observació dius, clar, és que un banc, ja hi dorm la gent en un banc, no? Doncs potser fem un pas més i la condicionem, no? Fer un pas sobre coses que ja estan allà, no? No és cap invenció, és simplement potser a vegades facilitar-les o fer-les una mica més senzilles. En què treballes ara? Hi ha coses, amb la gent d'arrels que comentaves, doncs sempre hi ha alguna història en marxa amb ells. Hi ha també, en el cantó oposat, hi ha un tema molt sobre les tecnologies de comunicació, també un projecte en aquesta línia. En un entorn també molt diferent amb el priorat, amb un projecte, amb un, li diuen camp, Commons, són uns arquitectes que estan treballant en un entorn natural així com oblidat, amb algunes peces per a una exposició, bueno, un mix d'històries, petites històries. Som a Sant Cugat del Vallès. En aquesta població de la Serra de Collserola, amb un marcat caràcter industrial i residencial, el 1920 va instal·lar-se la primera fàbrica de catifes nuades a mà i de tapissos d'alt i baix llis de l'estat espanyol. La producció tèxtil és una activitat cultural gairebé tan antiga com la humanitat, però degut a l'associació amb l'àmbit domèstic i femení, ha gaudit tradicionalment de poc reconeixement dins de la jerarquia artística. Per conèixer una mica millor aquesta forma d'expressió artesanal i artística, hem vingut fins a Cal Quitèria, un mas urbà que actualment és el Centre Grau Garriga d'Art Tèxtil Contemporani.
Som amb Andreu Dengra, el tècnic d'Arts Visuals de l'Ajuntament. Andreu, quan es crea aquest centre i quina és la seva funció? Doncs el centre es crea fa 2 anys, el 2018. Bàsicament la seva funció és mantenir i preservar i divulgar tot l'art tèxtil contemporani que es va crear a Catalunya, tant el que es va crear a finals del segle XX, vinculat amb moviments d'aquell moment, de la nova tapisseria, i també donar oportunitats a aquells artistes tèxtils que estiguin treballant ara o artistes que vulguin treballar amb tèxtil, i, o sigui, una mirada molt, molt oberta a lo que seria l'art tèxtil. Qui era Josep Grau Garriga? Doncs Josep Grau Garriga, als inicis, era un pintor d'aquí, de Sant Cugat, podíem dir que era el pintor del poble, que va estudiar a Barcelona, i que amb la seva vinculació a la Casa Aymat, que en aquell moment havia canviat de direcció, li volien donar un nou enfocament, molt més actual, molt més contemporani. Es va vincular amb aquesta Casa Aymat, va anar a França a aprendre de Jean Lursat, la nova tècnica que es feia servir en aquell moment, i va ser ell qui va portar aquesta tècnica de renovació del tapís, i a poc a poc va anar evolucionant cap a conceptes molt més experimentals, molt més contemporanis. De fet, en resum, és el renovador a Catalunya del tapís contemporani. Ens podries parlar d'alguna de les obres singulars que conserveu? Doncs ara mateix, en aquesta exposició temporal, perquè l'espai on estem no té una col·lecció permanent, però l'Ajuntament sí que disposa d'una col·lecció bastant àmplia que abarcaria tot l'art tèxtil que es va fer a Catalunya, fins i tot hi ha alguna representant internacional, com la Magdalena Bacanovic. Tenim obres d'Aurelia Muñoz, d'en Grau Garriga, de Josep Royo, de Maria Assumpció Reventós, i tenim bastant exemples de tot aquell moviment que es va donar als anys 70-80, a Catalunya, representats en diferents tècniques. Has mencionat sobretot dones. L'art tèxtil és comú sobretot en dones artistes? Si sortim del paraigües de Sant Cugat, sí. L'excepcionalitat de Sant Cugat és que era totalment al contrari. Eren tot homes. Era Grau Garriga, era Josep Royo, però en canvi quan ens anem a mirar una mica el que s'estava fent a Barcelona, que no està vinculat amb la Casa Aymat i el que s'ha donat a anomenar l'Escola Catalana del Tapís, la majoria són dones. Tenim a Maria Teresa Codina, a Aurelia Muñoz, a Dolors Urumí, a Marga Ximénez, etcètera, etcètera. No acabaríem mai de dir noms de dones. Però sí, és com un moviment contrari a qui s'han cugat. Des de la manufactura van sortir homes, sobretot, que van tenir un cert reconeixement, però tot el que hi havia al voltant eren quasi tot dones. Creus que l'art tèxtil passa per un bon moment? Passa per un moment de recuperació. No sé si és un bon moment, just ara, però crec que sí, que s'està veient en fires, s'estan veient en biennals internacionals. Crec que és un moment de recuperació d'aquesta part com més experimental, o aquesta part més tàctil del tèxtil, sobretot aplicat a la creació contemporània. Sabíeu que la paraula text ve del llatí textus, que significa teixit o trama? És a dir, que la manera com construïm un conjunt coherent d'enunciats o frases s'assimila a la manera com entrellacem els fils al teler per fer una tela. Pensar com teixir. És potser per això que de vegades quan parlem diem que hem perdut el fil? Amb aquesta reflexió acabem el programa d'avui. Ha estat un plaer compartir aquesta estona amb vosaltres i volem seguir explorant i descobrint plegats les iniciatives artístiques que donen sentit al nostre territori contemporani. Home, pues sí, la veritat és que sí, si se trenca una cosa, lo millor és arreglar-la, claro. Jo m'estimo quasi una cosa vella que una de nova. Material manipulatiu, sempre agafo coses que hi ha per casa. Tinc moltes coses antigues dins de casa que m'agraden molt. Perquè és que hi ha massa consumisme, o sigui, està clar. Pues el disseny va molt bé. Per al mercat,
i l'altre, suposadament, per la funcionalitat. Hi ha coses que serveixen, coses que no serveixen. Nosaltres, per a nosaltres, el disseny ja no el necessitem, però molta gent jove sí que el necessita, el disseny.